A Lloret de Vistalegre, aquests sementers avui fa un any bevien aigua de pertot. Com el camí de Sant Mas, desenes de parets d'arreu de Mallorca van caure per la força de l'aigua. 12 mesos després encara no han tornat a la normalitat. A Porreres, al camí de Sant Dragó, els clots tampoc no s'han adobat. Després de l'anial primera convocatòria d'ajudes del Ministeri d'Interior, al desembre van obrir una segona subvenció per sufragar, però, només el 50% de l'import total demanat. Això fa que ajuntaments com Sineu, Montuïri, Algaida, Sant Joan o Lloret no puguin arribar a assumir aquest percentatge i es vegin obligats a haver de renunciar a arreglar una part dels desperfectes per la impossibilitat de pagar les reparacions. I aquesta vegada han demanat 158.000 euros d'ajuda perquè realment, si la mos concedissen com a municipi petit, si han de portar 50%, només tenim la meitat de 158.000 euros per aportar. Que jo crec que molt gaire no li han posat per arreglar aquesta situació. Vull dir, ells no crec que vagin catalogat en això com una situació catastròfica i per lo tant van mirat un pot de rampellada i no han dedicat ni esforços suficients en informar així com pertoca la gent i en saber de veritat quines ajudes podrien rebre. Qui sí que ha complert amb els agricultors que van perdre 2.600 hectàrees de cereals i 380 d'hortalissa i patata és la Conselleria d'Agricultura. Els darrers mesos ha resolt un 98% dels expedients rebuts, exactament 236 casos per un valor d'1.245.000 euros. La setmana que ve es pagaran els 25.000 euros restants. El temporal del 21 de gener de 2017 va arribar a les illes amb vents forts i aigua, molta d'aigua, fins a 80 litres per metre quadrat varen caure a Mallorca, que va ser l'illa més afectada. 35 trams de carreteres es varen haver de tancar per mor de les pluges. Els incidents principals varen estar relacionats amb persones atrapades als seus vehicles i amb arbres caiguts. El Pla de Mallorca va ser la zona més afectada. Aquí, 8 municipis quedaren aïllats on només podien circular els vehicles d'emergència. Ja hem fet un bandó al migdia que no sortim del poble perquè per tot està tallat. M'he quedat allà enmig, he hagut d'estar mitja hora descalç i m'estic morint de fred. Fins a 200 incidents va registrar l'U2 en manco de 24 hores. Un temporal que, traduït en pèrdues, va deixar xifres milionàries. 32 ajuntaments de Mallorca reclamaren danys per valor de 8.400.000 euros. Tenim una sèrie de branques que impedeixen la circulació de vehicles. Han ocupat part d'un carrer, l'altre de la dreta o de l'esquerra, segons cap i on vagis. I mireu, la terra del costat com està? Està tota negada. A Manacor calcularen quasi 2.500.000 d'euros en pèrdues, a Sineu 600.000, 40.000 a Montuïri i 244.000 a Porreres. El desbordament del torrent de Moró, el seu pas per sa poble, va convertir molts camps en autèntiques piscines i va fer malbé els cultius de patata, blat i civada, entre d'altres. Els poblers varen perdre 408.000 euros, aproximadament, que encara no han recuperat.